cura l'ànima a través dels sentits i els sentits a través de l'ànima. Cal curar l'ànima a través dels sentits, no deixar que la vida se t'escoli entre els dits. Però ara més val que anem a l'ombra. Aquest sol impenitent t'està cremant el rostre i no hi ha res pitjor que això. No podem deixar que el sol et marceixi la bellesa, la teva bellesa. Cal salvaguardar-la mentre puguis. Cal salvaguardar-la per damunt de tot. Per què em mires així, Dorian? Per què amb aquests ulls saps molt més del que creus que saps i molt menys del que vols saber. Saps molt més del que creus que saps i molt menys del que vols saber. Saps molt més, vols molt més. Et veig com una creació preciosa, d'aquells que arreu on va i deixa petja, d'aquells que arreu on va arreu arrasa, tocat pel do preciós que és la bellesa, que més que un do preciós és un misteri per desxifrar, inexplicable. Igual que aquesta llum del sol que et crema, igual que els fruits primers de la natura, igual que el buit reflex damunt les aigües d'aquest mirall de plata que és la lluna. Però igual que els déus un dia et van donar bellesa, igual els déus un dia la bellesa et poden prendre i convertir-la en pols i convertir-la en cendra. Al prat les flors marcides reneixen quan ve un altre juny, però nosaltres no podem tornar enrere. Nosaltres no podem renéixer cada juny. Només et queden uns pocs anys de vida per viure de debò de forma plena. La joventut et deixa en l'estacada i en l'estacada et deixa la bellesa. El temps està gelós del teu vell rostre i encès d'enveja vol plantar-te cara. Et vol arrabassar la pell de roses i no hi ha qui l'aturi en la batalla. Avui no en sents encara l'amenaça, però aviat vindrà i voldrà cobrar la paga. Que igual que els déus un dia et van donar bellesa, igual els déus un dia la bellesa et poden prendre i convertir-la en pols i convertir-la en cendra. Per què em mires així, Dorian? Per què amb aquests ulls? Saps molt més del que creus que saps i molt menys del que vols saber. Saps molt més del que creus que saps i molt menys del que vols saber. Saps molt més, saps molt més, saps molt més, vols molt més. Joventut. No hi ha res més que la joventut, Dorian. Ara no ho sents encara, però quan siguis un home encorbat i ple d'arrugues, quan els sentits se't podreixin i acabis convertit en un titell espantós, llavors te n'adonaràs. De manera que viu, Dorian, i treu profit del temps que avui disposes. No deixis que se'n perdi ni una gota i busca en tot moment la flama encesa i troba en tot moment vivències noves i reivindica allò que és teu. Això demana el nostre temps, el nostre segle, i encarna aquesta nova raça d'home i escull ardent per quins camins vols perdre i viu segons què dicta l'hedonisme. Això demana crits al nostre segle, això demana crits al nostre temps, això demana crits al nostre segle, això demana crits al